Són el batec d'uns fallers i falleres que guarden al cor una flama que mai s'apaga. Una flama que creix en cada mirada, en cada somriure, en cada pas que fem junts. Són el fil invisible que uneix passat, present i futur, les tradicions de les arrels que es defineixen, la il·lusió i l'esforç dels fallers i la mirada curiosa dels més menuts que aprenen a estimar allò que nosaltres ja portem dins. És el que ens recordo que formem part d'una història que continua escrivint-se cada dia en la memòria viva d'un poble que mai deixa de sentir. Perquè la màgia no està en el que vindrà, sinó en tot allò que estem sentint ara mateix. Per això, per a mi, quan em pregunten què són per a mi les falles, només puc dir que són part del meu cor. Es senten, es viuen i es comparteixen. Doncs en nom de totes les falleres majors dels districtes que avui són d'Eixàtiva i la meva cor d'honor, volem que ens acompanyeu i compartiu amb nosaltres la vostra manera de viure les falles. Volem que les falles siguin un espai de germanor. Obriu les portes dels vostres casals amb el cor obert a totes aquelles persones que vulguin conèixer des de dins la nostra festa. Ompliu els carrers d'alegria, de rialles, de música i de festa, mostrant la nostra millor versió, amb respecte i humanitat, perquè les falles continuen sent la festa que ens fa sentir vius. Recordem que junts som més forts i enguany venim a fer història en aquestes falles 2026. Valencians en veu alçant-se, que el nostre moment ha arribat. Falleres, fallers, alceu els vostres estandards. Agafeu-vos de la mà del faller o fallera que teniu al vostre costat. I cridem ben junts que ja estem en falles. Visca Eixàtiva i visca les falles! Pero frenar no ves glòries a Espanya. Tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remorege, cantis d'amor, himnes de pau.
triste alegria, acordats al ritme de guitarra paladins de l'altre frenes, sens victòries gegantines, i els teus consultants com jardins estenen un tapís de multa i de roses fruites daurades, els paradisos de les riberes, pengen les arracades, les arcades de les palmeres, palmeres sola, la verda
vas a ir a dejar a Iveta a casa? Vale.